Y pues, qué pena, los amparos de Santa Catalina les dijeron estar hasta el año 15, que ya había alguna reforma, ya no estaba ahí la parroquia de Santa Catalina, estaba en Santa Lucía. Pero en el año 15 agarraron todas las campanas, menos tres, y se les anduvieron a Santa Lucía. Porque feien esas cosas, que no es que el monumento hubiera estado ahí, que és on està, on han estat sempre, en el monument, i però foren construïdes, però com administrativament havia passat a l'altre lloc, tinguin aquells secretaris i se n'han sentit. El retorn, s'agarra la campana gran, la xerra, i sense demanar permís a la que viva ni res, pues la trencà, perquè no calia dins el campanar de Santa Agustia, era més xicotet que el de Santa Caterina, la trencà i feu tres campanes. I la que despatre sigui a punt d'arrogessar-lo per no haver demanat permís i haver trencat una campana tan típica. Després vingui la guerra del 36, com la majoria de campanes, pues les tiraren a terra i se les anduveren per fer el material mèdic. I desaparegueren les de Santa Caterina, salvo tres. Les de Santa Caterina deixaren la Margarita i el Peret, que eren angleses, i l'Eloi, que era del Gremio Plateros. Dels anys 40, l'Eloi el traslladaren al Micalet. Per què? Pues perquè ell, Santa Caterina, era un oratori i pensaven que no pintava res. I... Una postura molt normal dels campaners de l'any de la Coca. Perquè ara que en Santa Mònica n'hi ha fotos, això és Santa Mònica, la foto d'antes, que els campaners antics agarraven caires i dins del campanar feien fogueres. Sí, feia fred i feien en una caïra o trossos de fusta feien la foguera dins del campanar. No, és veritat, hi ha fotos. Bueno, pues lo había quedado en Santa Margarita. Cuando acabó la guerra, el baño lo hubieron a Micalet. Y la Margarita y el Peret lo hubieron a San Martín, que era la parroquia de donde venía Santa Caterina, que se había convertido en un oratorio. En el año 67, Peret no son panes nobles en San Martín, y lo que ha pasado en el Peret y la Margarita, los únicos angleses, regate eso por la importancia que tenía. Se supone que quan fongueren les campanes noves les trencaren, com ha fet ahir, paper-ne de noves. I en l'any 67, que no, la gent no estava tan conscienciat com ara per a una obra d'art trencar-la. No ho sabem certear, per això volem anar a l'arxiu de Sant Martí i veure si realment passa això, o encara estan en algun lloc. Seria molt interessant el poder recuperar dos campanes angleses del segle XVIII que havien estat en Santa Caterina. Però pues, no estem investigant, a veure quin ha sigut el seu paradero, perquè no està en cap lloc. Ara anem a posar un bol de mislata. Sí. Que ens vam tocar en el dia de Sant Miquel, vaig a celebrar la festa de Sant Miquel de mislata. Adiós.